Posem de nou en marxa Magistrals, un projecte de formació artística adreçat a entitats que treballen amb usuaris amb discapacitat intel·lectual al territori català. Els objectius de Magistrals són millorar la qualitat dels tallers artístics que es porten a terme en aquestes entitats, ajudar a donar eines als educadors per a detectar el talent entre els seus usuaris i, sobretot, visibilitzar i reconèixer el talent d'aquests artistes que teniu a les vostres entitats. L'any 2021, el projecte va anar de la mà de Jaime Zúñigo i aquest 2022 ens acompanyarà Laura Klamburg. Us ensenyarà a expressar les vostres emocions a través dels colors, tal com han fet els grans artistes al llarg de la història de l'art. Laura Klamburg va estudiar disseny gràfic a l'Escola Eina de Barcelona. En acabar els seus estudis va marxar a Nova York per ampliar els seus coneixements professionals i es va enamorar de la ciutat i el seu mètode de treball. Va acabar quedant-se a Amèrica del Nord 11 anys, especialitzant-se en direcció d'art i disseny editorial. L'any 2000 va tornar a Barcelona i va donar classes de disseny a l'Escola Eina, IDEP i BAU durant més de 15 anys. Ha col·laborat i és autora de diversos llibres il·lustrats, publicats per editorials com RBA, EDB, Random House, Mondadori i Edicions Bellaterra. No ens entretinguem més i donem pas a la primera càpsula de Magistrals amb Laura Klamburg.